Sí? La Cristina, que estava per aquí. Tothom? Preparat? Comissaris, podeu passar, tot l'espai aquí una mica. Som-hi, no? Doncs mira, ara que estem en comunicació, doncs aprofitem per dir que una vegada més hi sembla que hi ha oportunitats per a la Federació i en aquesta sala és un especial honor honorar els catalans olímpics. I enguany doncs tenim la satisfacció de comptar amb nosaltres a 4. Primer direm doncs, que tenim aquí, en aquesta zona presidencial, el senyor Joaquim Vilaplana, que és el president de la Federació Catalana de Ciclisme, el senyor Jordi Jorba, que és el seu tresorer, el senyor Norbert Herrera, que és membre de la Junta i delegat territorial a Lleida, el senyor Salvador Vigas, responsable de Seguretat Vial, i la senyora Marta Vilajosana, que és la directora tècnica de la Federació, com deia, l'honor de poder comptar amb els àrbitres comissaris internacionals que estan en aquest memorial de Poblet, que esteu veient que està tenint les seves incidències per culpa de l'aigua, però nosaltres hem fet una mica el que podem, no? I com dèiem, doncs l'especial honor de comptar amb el Jofre Collell, 15è en BTT, en els darrers Jocs Olímpics, l'Israel Ryder, 5è a Sant Dubell, el Cristian Bencher, per qüestions de distància no ha pogut ser present, però avui també el tindrem present en l'acte que vindrà a continuació, que és de rebre una distinció i, com no, doncs, poder inscriure el seu nom en aquest passadís que cada cop més es va omplint amb el testimoniatge de la seva activitat en diferents Jocs Olímpics per part dels esportistes. Ens hem quedat amb el Cristian Bencher, com no, el Sergi Garrote. Aquí donem també l'especial benvinguda pel seu or olímpic en contrarellotge i el seu bronze. Bé, dit això, crec que l'ordre seria que el president de la Federació ens i els adreci unes paraules. Senyor Quim Vilaplana, endavant. Gràcies, Sergi. D'entrada, bona tarda a tothom i gràcies per la vostra assistència. També en nom dels meus companys de Junta Directiva i de la Direcció Tècnica de la Federació, agrair molt especialment la presència dels 3 olímpics, que és una paraula molt important per qualsevol esportista. És la culminació de tota una feina arribar a participar en unes Olimpiades. Independentment del que s'aconsegueixi, ser-hi ja és molt important. I per nosaltres, per la Federació Catalana de Ciclisme, és un orgull poder tenir avui entre nosaltres esportistes que ho han aconseguit. Es mereixen tot el nostre respecte i tota la nostra admiració. I per això avui els volíem tenir amb nosaltres, aquí, compartint una jornada esportiva, que malauradament ha sigut interrompuda per la pluja, però aquest acte sí que era per nosaltres una part molt important del dia d'avui. I, repeteixo, orgull, satisfacció i compartir les vostres alegries per ser olímpics. Per tant, des de la Junta, des de tot el col·lectiu, des de tota la família de la Federació Catalana de Ciclisme, un fort aplaudiment per el que heu aconseguit. El nostre és un reconeixement modest, ho sabem, perquè al darrere de vosaltres hi ha una gran feina, hi ha una gran tasca, hi ha un gran sacrifici, no només per part vostra, em consta, sinó també per tots els que teniu a prop, per la família, amics, coneguts, el vostre entorn. Jo espero que no sigui l'última participació, espero que ens puguem retrobar en una altra edició. Sé que vosaltres tots 3 teniu condicions per poder-ho fer, em consta. Hi ha un quart, el Cristian, que bé, no ho he dit, però ara ho haig de dir, també mereix tot el nostre respecte i tota la nostra admiració, una persona que ja amb unes quantes participacions segueix pensant que té qualitats per tornar-ho a repetir i també el nostre reconeixement. Malauradament, un aplaudiment, tot i que no també. Bé, dit això, en nom ja dels meus companys de la Junta i equip tècnic i equip arbitral que també ens acompanya avui, perdoneu que no m'hagi referit a vosaltres, però sé que vosaltres compartiu la mateixa admiració i reconeixement que nosaltres, us farem un petit detall
d'aquest dia perquè ho guardeu com a record, i també posteriorment anirem al que seria el passadís dels Olímpics i allà descobrireu una placa en honor vostre. Així doncs, ara completem l'acte amb aquest petit obsequi per tots vosaltres. En tot cas, comencem amb Jofre. Jofre, si ets tan amable. Això és... La directora tècnica, la Marta, el millorament de les flors. Felicitats. I en tot cas, aprofitem perquè el Jofre ens digui algunes paraules. Sé que molts de ganes per parlar. Però bueno, volteu és parlar sobre la bicicleta, ho entenc. En tot cas, Sergi... No, que sí, efectivament, estem estant la seva impressió. No sé, la teva impressió d'aquests jocs. Sé que han sigut uns jocs una mica especials perquè, primer, l'estada a la Vila Olímpica ja va ser una mica diferent del que havia de ser. La preparació també sé que no és amb el temps que es preveia, sinó que la cosa s'ha posposat i això també pot haver afectat, evidentment. No sé, la teva impressió de tot plegat. Jo no he estat mai en un Jocs Olímpics. La impressió, sobre la línia que ha comentat, van ser els Jocs Olímpics estrans. Ja pel Covid, viatges, molts controls, va ser molt dur. Fins a arribar a la villa on vam estar molts dies. En el meu cas, jo estava com un càmping allà tancat, no es feia sortir per entrenar, i allà a l'habitació menjar, fer moltes coses, com si estiguéssim tancats allà a la mida així. Però em vaig passar bé, també una experiència, em vaig aprendre molt, vaig tenir l'honor d'estar amb un company d'habitació amb David Boira, que va fer medalla, i vaig aprendre molt d'ell durant aquells dies. Allà havia tingut experiència anterior a Rio, i on em va tranquil·litzar, em va anar al suport i la veritat que em va ajudar molt. M'agrada el futur i tenir una experiència i estar tranquil. Tu ets molt jove, per tant, és, com tu dius, una gran experiència. Què és el que més et va impressionar, o qui et va impressionar de la prova? Algun aspecte que et va sorprendre? Gràcies. Jo faré una mica més fort, perquè es pugui sentir bé parlar. Al lloc carrer, quan surts, està tot minimetrat. Surts donant les voltes així abans de córrer, després pots escalfar sovint donant voltes solar al públic, a la nostra prova i només hi ha públic allà al Japó. En cas no hi ha gent animant, la veritat que ni que hi hagués gent allà donant ànims, que els carrers sense públic no són tant. I també la carrera va ser un pèl estrany, hi ha molts pocs corredors, de seguida se'm va anar en grup de davant. Jo, com hem dit, va haver alguna menció a la sortida, però després vam seguir tirant endavant i la veritat que vaig disfrutar molt. T'esperaves aquest quinzè, perquè si entre els 20 primers dels Jocs Olímpics és ser allà dalt, és tenir una medalla pràcticament a tocar amb els propers. La veritat vaig sortir sense cap objectiu, sinó sol el fet d'estar allà i estar content i sortir donant-ho tot. No estic satisfet del top 15, però sempre hagués pogut estar millor. El top 10, no? Però és un èxit, estar en el top 15. Seguim entrenant endavant i resoldre els possibles objectius. Et queden 3 anys i ara el cicle olímpic s'ha escurçat, per tant, cal començar a treballar. Sí. Molt bé, enhorabona, Jofre. Cinquè en el Team Relay és Israel Ryder, que també rebrà la seva distinció. Doncs també de tu esperem les impressions. Doncs res, com ha dit el company, ha sigut
jocs molt estranys. La preparació ha sigut molt dura per nosaltres, vam estar molts dies també, més d'un mes tancats i entrenant en unes condicions que no eren aquestes, les de pluja, entrenant a 40-45 graus per el suposat calor que havia de fer a Tòquio, i al final no va ser així. Però bueno, al final això és l'esport i la pròxima serà millor i ja està. El president que et pregunti, que està molt inspirat avui. No, de les proves que vas participar, quina creus que va ser la més dura? És que al final jo la primera prova no vaig poder fer el màxim, vaig arribar amb un problema físic i el dia següent la ruta la vam sacrificar per poder fer el màxim al team relay i bueno, és el màxim que vam arribar a poder fer i la veritat és que anàvem amb moltes esperances de la medalla, però al final van sortir 3 equips que tenien una configuració d'equip molt dura, que amb un circuit com el que teníem era impossible guanyar-los, i després va sortir també l'equip d'Alemanya, que va estar amb una noia també que va córrer molt i els dos integrants que eren molt durs també, i va ser impossible fer alguna cosa millor. Hi havia un circuit que semblava que fos molt clar, però que arribava un moment que no podia donar volta a la roda perquè semblava que us pareciu, Era un circuit molt dur. Tant els 3 circuits, tant ruta, crono i el team relay, i sobretot el team relay era un circuit que mai a la vida havíem tingut un circuit així. I els equips que tenen una configuració amb un H5, que és una persona que va jonellada, l'avantatge amb la pujada és tremend. Havies estat abans al Japó? No. Els japonesos en diuen moltes coses. Què és el que més et va sorprendre? És un tren molt estrany. Jo vam pensar el mateix de nosaltres. Però per tu era molt estrany, a part dels ulls. La veritat és que tampoc vam tindre gaire contacte. Per no anar gaire. És que només podíem estar a l'hotel i sortir a entrenar al circuit i a l'hotel i habitació durant un mes. Ha sigut uns jocs molt durs i molt estranys, però és el que tocava aquest any i si tenim sort d'arribar a uns altres, a veure si podem disfrutar d'una altra manera. Doncs enhorabona i res. Moltes gràcies. Com hem dit abans, el Quim no el tenim present físicament, però gràcies a aquests misteris que són les telecomunicacions, com si estigués. Jo crec que la Marta podria recollir el premi que li lliuraré al president en nom de Cristian Benja, i demanaria que ara en aquest cas siguin ells dos, que possiblement el Cristian ens està sentint, que fessin una mica la seva glosa o el que considera oportú de dir en aquest gran esportista. Què podeu dir? Bueno, del Cristian direm que ja és la seva 4ª participació en uns Jocs Paralímpics. El Cristian és un corredor català d'aquí, va córrer, si recordeu, va aconseguir ja medalla, van ser campions del món amb en David Llaurador. Actualment també és campió del món amb el pilot que va ara, que no és català, i ha aconseguit una medalla de bronze en la prova de contrarrellotge a Tòquio aquest any, és medallista de bronze. És una llàstima que no estigui aquí, però segur que ens està sentint i el felicitem des d'aquí. Joaquim, què diries per arrodonir l'homenatge al Cristian Benja? És un altre olímpic, un altre lluitador, un altre esportista que sempre acaba uns jocs i pensa en els següents, i jo crec que la seva medalla té molt mèrit. Ell anava amb una parella diferent de la que havia estat amb en David i també va obtenir un gran resultat. Jo crec que és un reconeixement merescut pel Cristian i crec que encara té corda per anar a París i tornar-ho a repetir. Vinga, un aplaudiment per ell. Or olímpic en contrarrellotge individual i bronze en ruta, el 4º homenatjat, Sergi Garrote. Moltes gràcies.
potser la foto no t'afavoreix gaire, però... Bueno, això ja dic que això és de la ruta. Això és de la ruta. Sí, Una ruta una ruta dura, complicada. La medalla de bronze sí, però molt preciada per les circumstàncies que vam viure, perquè diem, uns Jocs Olímpics molt atípics. Evidentment l'or va ser molt preciat perquè, encara que venien lluitant durant 5 anys consecutius darrere d'Itàlia, amb el mateix rival, treure-li la seva prova, la prova on ell guanyava sempre, i fins i tot el 2019 em va arrebatre el campionat del món. Jo vaig perdre el campionat del món darrere d'ell. Per un segon, treure-li per 26 centèsimes a uns Jocs Olímpics va ser increïble. Encara no assimilo molt bé tot el que va succeir, tot el que està succeint darrere de la medalla, però sí que és veritat que n'hi ha un munt de treball darrere, un munt de treball. En soc conscient. El Sergi, potser dels 4 és el que hi anava amb més pressió. Per què? Perquè també les seves expectatives eren altes. Evidentment, ell havia treballat molt i això ho havia demostrat Copa del Món, Campionats del Món. Com diu ell, sabia quins eren els seus rivals i de vegades petits detalls d'una prova et poden decantar cap a un costat o cap a un altre. Sigui or, bronze o plata, ser allà ja és molt important i el Sergi així ho valora i em consta perquè d'això n'hem parlat. Sí, a veure, qualsevol resultat, fins i tot la participació en uns jocs que fins a dies abans es rumoreava que podien suspendre, que això, la participació ja veuríem si anava cap endavant. 3 dies abans dels Olímpics tu hauràs viscut que, ostres, que es suspenen, que no suspenen, el que això ho haurà viscut també. Això sota una pressió de treball, d'entrenaments, amb una preparació que vas portant durant molt de temps, justament entullada cap a aquests 3 dies que jo sabia que havia de competir, era una pressió constant. A veure, la pressió de la selecció dins dels Paralímpics, nosaltres podem parlar dels Paralímpics, és molt gran, perquè dins dels Paralímpics hi havia una gran qualitat de corredors, amb moltes oportunitats de medalla i nosaltres vam viure una participació de 10 corredors i 2 pilots, però hi havia molta gent que hi havia al darrere que també es va quedar pel camí, que lluitava per això. Va ser tot un èxit per la delegació de ciclisme, amb 6 medalles molt importants i jo em porto el pla de portar un or olímpic que quedarà per mi a la memòria per la resta de la vida. O sigui, espero que si Déu vol no em tregui aquesta sensació de la memòria mai a la vida. O sigui, és una cosa que vull portar-me per mi. La primera és especial, però... Sí. La primera és especial, però mai no acostuma a ser l'última. Diuen que... El Phelps, el nedador, li feia la mateixa il·lusió a la primera que a la 21. Sempre. El teu repte és mirar més amunt. Miraré cap a París. Llavors has de mirar a París. Sí, jo miro cap a París, miro amb ambició, el que passa és que també són 3 anys per davant. Hem de veure que la gent treballa, ens ho han demostrat, que als Jocs Olímpics la gent treballa 2 graons superiors a un campionat del món. La gent va molt preparada, vam veure valls de gent que estava molt bé al campionat del món i veies que després sortien corredors que deies, ostres, increïbles, no? Però nosaltres farem el mateix. Jo vaig fer aquest treball també. Mes i mig, 2 mesos abans vam treballar per un campionat del món, jo vaig quedar darrere han quedat 3 plates i dius, ostres, què és el que passarà als Jocs Olímpics? Plantes allà la contrarellotge, et treus tot el lastre de tot per portar la bicicleta el més ràpidament possible i guanyar aquest or va ser increïble. Jo no sé preguntaré pels japonesos, però... O potser voldria contestar? Sí, els japonesos, inflexibles. Inflexibles, Davant la norma són inflexibles. Quasi com el nostre equip arbitral, no? Llavors, sí que et preguntaré una cosa que sí que em crida molt l'atenció. Tots som del baix, i ser del baix ja és una cosa especial. Però tu ets fill adoptiu de Sant Boi, però resident a Viladecans. L'Israel també és de Viladecans. 2 olímpics de Viladecans. Sí, això és una cosa que Viladecans es pot portar. Això haureu d'explicar què passa amb Viladecans. Això és una cosa que Viladecans ha de portar amb molt d'orgull,
el fet de que tenir dos corredors de Viladecans amb una disciplina com el handbike, potser aquí en Espanya, no té tanta tradició, però sí a nivell europeu, a la resta d'Europa, a la resta del món. És, bueno, fins i tot el pictograma que es portava a ruta, a la part de carretera dels Jocs Olímpics, era una handbike, perquè el major nombre de llicències que es porta de ciclisme adaptat es porten als handbikes. Això és de molta qualitat. Tenir ciclistes de qualitat dins d'aquí de Viladecans, d'aquí de la zona de la Barcelona, doncs han sortit dos que sí, però que poden sortir molts més si la gent li posa treball, també d'esforç i ganes, perquè hem de posar-li moltes ganes i molt de sacrifici, treball, els valors de l'esport i un esport com és tan noble com és el ciclisme. Jo me'n recordo... Joaquim, abans que continuï una altra pregunta més, suposo que per al·lusió l'Israel hauria de dir L'Israel també ha de dir la seva opinió de Viladecans. Què passa amb Viladecans? És tot un misteri, eh? Sí, no. L'explicació se'n diu autovia de Castelldefels. La regalina que es porta. Les copetes de que no coneguem Allò és un forat negre, eh? Tenim molts quilòmetres, però res, és molt de treball i treball. És l'única cosa. Jo me'n recordo fa uns anys que quan vam començar a veure curses de handbikers, recordo una contrarellotge, bueno, a part de la primera que us vaig veure actuar, que va ser aquí a Montjuïc. Després me'n recordo especialment una contrarellotge a Castelldefels, el canal olímpic de Castelldefels. Contrarellotge és espectacular. Va venir un francès que tenia uns braços impressionants i va venir un parell de russos. Escolta, 46 de mitja amb una contrarellotge increïble. Bé, tot allò que vosaltres veieu ara, vosaltres sou allà. Vosaltres esteu fent el que feien aquests grans cracs. Fins i tot millorant aquells temps que vas poder veure a aquell carrer olímpic. A mi em va impressionar. Sí. És qüestió de que, bueno, jo crec que és qüestió de treball, com ha dit l'Israel, o sigui, és aixecar-te cada dia, fer les coses pel fet de dir, per l'amor de l'esport i, bueno, al principi ho fa tothom, jo crec que per una qualitat de vida, una millora de qualitat de vida, i no sé com al final acabem. De la mateixa manera que m'impressiona el Jofre, amb tot el que fa. Jofre, sisplau, ens acompanyes i ja fem la foto final. Ja fem la foto final. Jofre, tu també deus estar impressionat pel que fan aquests homes. Ells també queden impressionats del que fas tu, perquè tu també amb les proves... Bueno, ara tens la temporada de ciclocross. Aquest any baixaràs una mica el pistó, no? Sí, perquè la gent... No, el Cudi no et deixa. El Cudi el marca, el seu preparador físic el marca una mica i ara ja, tornant a les Olimpiades, convé aixecar una mica el peu per tornar a reprendre la competició forta. Però t'agrada molt, no? Ciclocross? Sí, és una modalitat que t'agrada. Sí, tampoc m'agrada mai per la veritat. No sé si està fent tot res. Sergi. Volia fer una menció d'una persona que hi ha aquí, que és el Pere, que fa un treball increïble, està fent un treball increïble com a tècnic amb ciclisme adaptat amb nosaltres, i jo vull agrair el seu treball i la seva empenta amb el ciclisme adaptat, sobretot en moments molt durs que passem nosaltres, Pere, i jo volia agrair des d'aquí. Aixeca Pere, que t'aplaudim. Sí, desde quedar-se a Tòquio, No, Pere també és una... No te sentis, no. Pere també és una persona que li agrada parlar. La teva impressió, Pere. Logan Jofre. No, la veritat que... Què et sembla el que tenim aquí? Un orgull, com has dit tu. Un orgull molt gran tenir a persones que tenen aquesta implicació i aquestes ganes de tirar endavant i tot el que és molt difícil. Ho sabem tots el que costa, el sacrifici que hi ha detrás i les hores que han aquí dedicades, de famílies que no pots estar a la família i bueno, que és un gran orgull. I gràcies a vosaltres que també cada dia que estic en ells sempre aprens d'humilitat, de tot, que no ens podem queixar com estem i sempre pots millorar en el que fas. Gràcies i ja està. Gràcies, Pere.
Bé, amics, el que estava previst és que anéssim, que és la part de la descoberta, el nostre Hall of Fame, seria la baixada de la fama en aquest cas, que cada cop s'està omplint dels vostres honors. I després era tornar per fer la foto oficial, però és que esteu tan ben posats, teniu tot. Jo crec que només faltaria que la Junta s'ajuntés. I ja que per al·lusions i per la seva feina, suposo que hi ha un lloc aquí pel Pere, no? El Pere ha d'estar aquí. Podem aplaudir? Home, i tant, que podeu aplaudir. Senyors fotògrafs, caben tots a la foto o els ajuntem una mica? Sí, una mica... Natasha, està bé la foto o els posem diferent? Sí? Aviam. Estaríem la mascareta per la foto oficial? Ah, no ho sé, el que digui el president. No, fem una foto amb mascareta i una sense. I quina és la que s'ha de penjar? Sí, ara ens traiem la mascareta. Vinga, va, un aplaudiment per la foto amb mascareta i sense. Vale? Ai, que guapos tots. Bueno, doncs ara, processó cívica, que es diria en aquest cas, anem cap a la zona on necessitarem la presència dels col·laboradors i especialment també de la Marta per fer el descobriment de les plaques on estan aquells noms que continuarà l'activitat del velòdrom i allà estan els vostres noms. Vinga, endavant. Doncs ara ens dirigim al passadís dels Olímpics per fer la descoberta de les plaques commemoratives dels esportistes. I aquí les tenim en aquest Hall of Fame que deia ara el Sergi. Ara tenim el Cristian. Cristian, esperem que hagis vist les paraules que t'han dedicat i si no després ho podràs recuperar en el directe. I ara també procedirem a la descoberta de la teva placa commemorativa que espero que puguis visitar ben aviat. Ara ho anunciarem que també que estàs en directe i així serà xulo. Que sapigueu que tenim el Cristian Benge en directe. Doncs fem el Cristian. Fem el Cristian, si voleu, ja que tenim el Cristian en directe, sí? Sí, ara ho farem... El Quim amb el president de la Federació Catalana i la Marta, que és la directora tècnica. Farem la descoberta de la placa del Cristian. Ahí arribarem o no, Justet? A veure. Molt bé. Doncs aquí la tenim. Aquí tenim la placa commemorativa del Cristian amb el David i aquí els seus resultats dels Jocs d'Atenes, de Beijing, Pequí, Londres i Tòquio. Molt bé. Anem a la del Jofre? Vinga, doncs anem a la del Jofre. Canviarem de costat. És el Jofre que procedeix. La de l'Israel tirarem enrere perquè... Aquí, al fer pendent, s'estimen més no baixar amb les cadires per no caure. I ara seran les seves parelles, amb l'ajuda
del Jofre, qui acabarà fent la descoberta. Aquí tenim la parella de l'Israel, qui fa la descoberta, doncs. Ai! Molt bé. I aquí tenim... Marta. Marta. Molt bé. Molt bé, doncs també felicitats a l'Israel. I ara queda, doncs, una placa que queda molt amunt. El Jofre aquí... A veure si la podem despenjar, Jofre. Despenja-la, Jofre, despenja-la. No vol sortir la placa. Aquesta se n'han assegurat. Ara sí. I ara li portaran al Sergio per fer la foto corresponent i el mateix Jofre Cullell, d'Olímpic a Olímpic. I doncs el Sergio amb la seva placa. Molt bé, vinga, un aplaudiment. I ara la tornarem a posar al seu lloc corresponent, Doncs molt bé. Aquí els tenim. Jofre Cullell. Cristian Benge. L'Israel Rider. I la placa que li acabem de donar, doncs, al Sergi. Vull una foto de tots ells amb la seva placa. Doncs molt bé. Ara amb la foto commemorativa donarem per finalitzat aquest acte. La del Cristian, aquesta aquí. Doncs moltes gràcies a tots els que heu seguit en directe aquest acte d'homenatge als ciclistes olímpics catalans en aquest cicle olímpic de Tòquio, i tant de bo que molts d'ells hi puguin estar també a París a l'any 2024. Gràcies a tots i us recordem que l'acció seguirà demà amb el trofeu Miquel Poblet, amb el trofeu internacional Ciutat de Barcelona Memorial Miquel Poblet, que reemprendrà l'acció després de les pluges d'avui, reemprendrà l'acció a les 10 del matí i fins a les 2 amb les proves d'òmnium masculina i femenina i també amb les proves de keirin i velocitat. Gràcies a tots i fins a la propera.